Prat de Neymar, avui es complia un any que es va presentar Neymar com a jugador del Futbol Club Barcelona. Quina nota li poseu i per què? Us ho pregunto a tots. Nacho. Jo li ficaria un notable, perquè jo crec que quan no estava Messi ell va agafar el protagonisme del joc. Jo baixaré una miqueta, li posaré un 6. Un 6. Perquè l'havíem fitxat com a estrella mundial, com el millor fitxatge que es podia fer la temporada passada, i esperava una miqueta més d'ell. Li poso un 8. Jo crec que en general els partits importants ha sigut per mi el que menys ha amagat. Albert Artasona i Gerard. Jo li posaria un 6, perquè si som seguidors del Barça hem de ser exigents. O sigui, va arribar per marcar unes diferències que no ha marcat. També li posaria un 6, perquè és un jugador que ha vingut aquí a decidir, i en el moment clau ens hem quedat amb la mera dels llavis. Doncs ahir complia un somni, us ho deia aquí a la Ronda, al Punt Avui Televisió, que era fer un programa amb espectadors del propi programa, sense cap periodista. Jo em vaig limitar a escoltar el que deien uns, el que deien els altres, escoltar el soci, el simpatitzant, i la veritat és que ara, que no hi ha competició, ens ho podem permetre. I avui compliré un segon somni, que és fer un programa amb entrenadors de futbol base que admiro. No val Barça i Espanyol, evidentment, tant Quique Álvarez com Robert Cuesta, hi ha entrenadors a Barça i Espanyol boníssims, que també estarien en aquesta taula perquè per mi serien dignes de formar una selecció. Però jo, que miro moltíssim futbol base, he triat una selecció d'entrenadors que eduquen a nois i que, a més, juguen ofensiu, que és el que a mi m'agrada, perquè un pensa en futbol ofensiu i pensa en Barça o Espanyol aquí a Catalunya. No, no, hi ha molts equips que tenen una proposta ofensiva i així ho demostrarem aquí. És la meva selecció, és la que jo he triat després d'analitzar moltíssims tècnics de futbol base durant tota la temporada. També parlaran de l'actualitat del Barça i de com plantejar partits i com educar els més menuts. Ja sabeu que aquest és un programa patrocinat per FIAC Assegurances, 902-110-120, precisament FIAC, que és l'asseguradora de molts equips de futbol base, també de la federació, i quants cops ens hem trobat a urgències, malauradament, amb nois que han patit una lesió i que han estat ben atesos amb FIAC. Podeu anar ben tranquils i, sobretot, molt ben coberts amb FIAC Assegurances, 902-110-120. Us presento la meva alineació, la meva selecció. Ramon Rossell és coentrenador del cadet A aquesta temporada del Gavà. El Gavà és un equip del que sentireu molt i molt a parlar. És un club, millor dit, perquè tenen una filosofia de joc, Ramon, 4-3-3, i això és ineludible. Tots els equips juguen a l'atac, tots els equips són ofensius, el cadet ha fet una temporada increïble, ha pujat aquest any a divisió d'honor i s'ha mantingut holgadament, i a mi m'agrada molt, com entreneu vosaltres, ho he estat seguint tota la temporada. No sé si podem veure imatges del Gavà mentre parlem amb en Ramon, però aquesta proposta que plantegeu és molt interessant. Hola, bona nit, en primer lloc. Doncs sí, és una filosofia, és creure una manera de jugar. Nosaltres, el nostre director tècnic, que és el Ramon López Adán, té una idea, nosaltres l'hi hem comprat i la seguim. És una idea que el Ramon li ve quan ell havia jugat al Barça, el Barça juvenil, amb l'Aureano Ruiz, i a partir d'aquí comencem a evolucionar, comencem a millorar, comencem a passar. Podeu guanyar o perdre, però tu veus un partit del Gavà i saps que aquest és el Gavà. És el que em sorprèn i el que m'encanta d'aquest club. Perquè tenim una idea i portem aquesta idea fins al final. No canviem, no variem. Podem guanyar, podem perdre, podem guanyar categories, podem perdre categories, no passa res. La divisió d'honor cadet és una categoria molt dura, molt. Primer, la categoria de divisió d'honor és una categoria per disfrutar-la, és una gran categoria. És una categoria que hem comentat aquí abans i... Sí, perquè és una categoria molt bonica, no? Però sí, és una categoria molt dura, molt dura. Hi ha un molt bon nivell de jugadors, també hi ha un molt bon nivell d'entrenadors. El Gavà ha pujat amb molts equips aquest any, també. El Gavà? Ha fet ascendir equips, no? Sí, nosaltres aquest any hem tingut una temporada rodona. Doncs felicitats al plantejament del Gavà. Ho dic perquè quan pensem en futbol ofensiu no pensem sempre en Barça i Espanyol, que hi ha altres clubs i altres entrenadors que també aposten per això. Com Marc Castellseguer, aquest any ha estat entrenador del Nacional, juvenil nacional del Premià, però també has estat a l'Espanyol, a Nike, i també creus en aquests plantejaments, en l'educació cap als nois, una educació ofensiva, no? Sí, no, i no només això, sinó que s'han de plantejar una sèrie de valors, la proposta és molt important, una proposta ofensiva, i... Mira, un gol d'un dels teus jugadors. Sí, molt bon gol, va ser contra l'Espanyol aquest any. Jugada d'estratègia, no? Després d'un llançament de banda, crec. Sí, sí, així és. Durant la setmana preparem bastant els partits,
anem una mica condicionats, també pel contrari, sinó nosaltres tenim el nostre model de joc. Això s'assaja, Marc, una jugada com aquesta? Ens preparem. Sí, no? De fet, el davanter centre, preparant que arribés de la segona línia a primera, anticipant-se al central i aquí ve el gol. Això és una cosa que ho prepares. I contra l'Espanyol estan contents. Sí, no, i a més era un equip que coneixia molt bé, els havia entrenat durant un parell d'anys, i res, va ser un gol especial, i vam guanyar aquest partit. Creus que és important que els entrenadors de base tinguin aquesta mentalitat d'intentar jugar a futbol i no començar a fotre patades perquè sí? Els que anem a veure... Que malauradament hi ha molts així, del patador, en la majoria. Bueno, a veure, jo a tots els entrenadors els agrada molt veure futbol, els agrada jugar. Però nosaltres que anem a veure molts partits, hi ha partits que no es veu gaire bon futbol. I no només això, que no és només futbol ofensiu, sinó que també s'ha de buscar un equilibri, tant en atac com en defensa. Perquè si només proposes ofensivament un joc ofensiu, després t'agafaran a la contra. Per tant, és trobar sobretot un bon equilibri. Doncs felicitats per la proposta, per la temporada també del Premi A. Juvenil Nacional és una categoria també molt dura. Molt dura. És gairebé el màxim esglaó i aquí ha estat el Marc Castellseguer, un altre dels tècnics que he seleccionat pel que a mi m'agrada el futbol. Cristian Algar, entrenador aquesta temporada del cadeta del Badalona. El cadeta del Badalona ha pujat a divisió d'honor amb en Cristian d'entrenador. Us he de dir que l'he vist diverses vegades també aquest any i es nota que has jugat al Barça. Cristian, has estat des d'infantil fins a... Bueno, yo toda mi etapa de fútbol base he estado en el Barça, quitando los dos últimos años de juvenil, que estuve en el Premià y estuve en la Gramenet. Toda mi etapa de fútbol base ha sido en el Barça y por lo tanto es la formación que he vivido, que he experimentado y que... No t'ho diuen que es nota que els teus equips juguen semblant al Barça? Tenen un aire al Barça? Sí que me lo han dicho alguna vez, sí que me lo han dicho. Y es normal que si tú has recibido esa formación... Mira, aquests són els teus nois, els que han pujat a Divisió d'Honor. Un gran equip, de veritat, eh? Jo he disfrutat veient partits del Badalona aquesta temporada. M'agrada molt anar a veure partits de futbol base i he triat el Cristian per això, per aquesta proposta tan maca, no? Tan xula. La verdad es que ha sido un buen... Están contentos, ho mereixen. Un buen año y recuperar la cadeta de Divisió d'Honor para el club de Badalona, pues, es muy importante, la verdad. Jo vull dir una cosa del Cristian. El vaig veure... una jornada on s'estava jugant l'ascens a casa. Un partit complicat contra el Sant Boià. Estàveu empatant. Lo normal, quan queden 5 minuts, qualsevol entrenador que t'estàs jugant l'ascens es fotre pilotada amunt i a veure si entra... No fotre ni una pilotada en tot el partit. I veu acabar empatant. Al final veu guanyar el camp del Jàbec la setmana següent i veu pujar. Però en aquell partit em va sorprendre perquè no veu fotre ni una pilotada ni els darrers 5 minuts. De hecho, ese partido es lo que yo le intento transmitir a mis jugadores, que lo que hay que intentar es merecerse ganar. Luego, pues el balón entrará o no entrará, o el resultado será uno o será otro, pero al final que con la sensación que te quedes es que hoy nos hemos merecido ganar. ¿Hemos ganado? Sí. ¿No hemos ganado? Bueno, pero no lo hemos merecido. Y en esa situación, con nervios, que suelen pasar nervios, que suele pasar tensión, pues... No más querían que moven, tampoco. Es importante que el entrenador transmita a sus jugadores pues, el estado de ánimo que se requiere en esa situación. Creo que en esa situación se requería pues eso, de paciencia, calma, el continuar siendo fiel a tu apuesta y esperar. Y aquí está, el Badalona, nou equip de Divisió d'Honor Cadet y felicitats al Cristian Algar. Amb una proposta ofensiva, un cop més. Andy Martínez, podem anunciar que és el nou entrenador del juvenil del Sant Boià. 7 temporades a l'Hospitalet. Levante les Planes. Levante les Planes, gran temporada amb el cadet preferent l'any passat. Paso por el Hermes así un poco accidentado. Y vamos a ir allá a Juvenil del Sant Boià. A veure si podem veure alguna jugada, algun gol amb el Levante les Planes. Aquest el conec d'algú jo, eh? Sí, me suena un poco, sí. Sí, la forma de jugar aquesta em sona. Em sona, sí. Buen año, eh, ese año de Levante les Planes. Sí, sí, sí. Disfrutamos mucho ese año. Aquí hi ha... algunes jugadetes. No, però aquest no és el Levante les Planes. Això és l'Europa Gavà. Això és l'Europa, no, no. Això és l'Europa Gavà. Sí, l'Europa Gavà d'aquest any. Sí, mira que ho he dit. Van de vermell. Ho he dit 5 vegades a l'equip. 2-2 vol quedar. Però bueno, era una mica per ensenyar també la proposta ofensiva que feies amb equips a vegades no tan coneguts. Sí, perquè era un equip... Però encara que perdéssiu, doncs fèieu... Intentaven jugar a la pilota, nosaltres intentem jugar a la pilota de darrere, una filosofia ofensiva però també sabent defensar, en bloc, que els jugadors... aquesta filosofia te la comprin i que, bueno, sobretot fer una bona pinya, que... Que a vegades no cal tenir un equip molt gran per intentar jugar ofensiu, sí. I una mica el que deia el Cristian, també estic d'acord amb ell, que, bueno, que a vegades pots perdre, però te'n vas content perquè veus que els xavals s'han fet un bon partit, que han treballat, això també és molt, molt important.
Molt bé. Doncs felicitats també a l'Andy Martínez. Gràcies. Manel Cazorla, entrenador del cadeta aquesta temporada al Nàstic de Tarragona. Tenim imatges del Nàstic també. Per mi ha estat un gran descobriment, perquè... I li vaig dir amb ell, vaig esperar quan va acabar un partit i li vaig dir, estic al·lucinat amb la teva proposta de joc, laterals que doblen, jugar al primer toc, un entrenador que corregeix sobre el camp, que sap veure les debilitats del rival, perquè m'he fixat que el Manel és molt analista sobre la gespa i va reordenant molt els jugadors. Fins i tot l'he anat a veure entrenar a Tarragona, perquè sóc així, sóc fan d'entrenadors i m'agrada seguir-vos. Felicitats per la temporada amb el cadeta del Nàstic, 600 a divisió d'honor de cadets, mala sort a la Copa Catalunya, però una temporada impressionant. Competint contra els millors i bueno, molt difícil era guanyar el Nàstic. Felicitats. Més entrenes a la Pobla, també? Sí, estic estava fins ara de segon entrenador. Sí. I bueno, ara estem els pensals del Nàstic. Sí, sí. Però la veritat és que es nota la mà d'un entrenador que s'ho curra. Els entrenos que fa aquest tio són al·lucinants. Com que para, com fot els conos, com corregeix, com para els partits. Felicitats, noi. Gràcies, gràcies. Són maneres de fer i són maneres de donar-li eines als jugadors, no? Perquè es formin com a persones i com a jugadors, no? Però també com a persones, no? Nosaltres, des del club, sempre els diem als jugadors que estem defendent un escut molt important, no?, dintre del futbol, que és l'escut del Nàstic. El Nàstic com el Gavà. Tots els equips juguen ofensius, tots. Sí, sí, sí. Doblant molt els laterals, els interiors... És que creiem que és la millor manera per arribar a l'èxit, no? Evidentment que tots els partits hi ha rivals, que són rivals, com deia el Ramon, molt forts a divisió d'honor de cadets, i... De fet, no hi ha ni un equip que no sigui difícil. No, no. Perquè és una selecció molt rigorosa. Els partits i els rivals que tu li deixes de tindre aquell respecte, segur que el perds. Sí, sí. Segur que el perds. Sigui que sigui. I per això és tan bonica i tan forta i tan potent aquesta categoria. A més, el Nàstic de Tarragona té el hàndicap que molts equips juguen amb nanos de primer any. Per exemple, el juvenil B, la temporada passada, tot l'equip era de primer any. Sí. Amb tios, clar, jugaves contra tios 3 anys més grans. Sí, sí. Entre homes que arriben amb cotxe, que dic jo. Nosaltres no mirem l'edat, no? Mirem la capacitat que té el jugador per estar en aquell moment, per competir en qualsevol categoria, no? Nosaltres, en guanyar a cadet divisió d'honor, hem fet debutar i jugar regularment amb la plantilla del cadet 4 o 5 jugadors de primer any. Titulars. Aquí ja estan algunes jugades del Nàstic. Tenim la sort de tindre uns jugadors molt competitius i amb molta exigència ells mateixos per créixer com a jugadors. Perfecte. Doncs gràcies, Manel Cazorla, entrenador del Nàstic de Tarragona i també de la Pobla, per estar aquí. I un gran estandard del que és el futbol ofensiu, amb categories de futbol base, és, sens dubte, Jesús Mariano Angoy. També amb tota la filosofia Barça, amb la càrrega d'haver jugat al Dream Team i de tenir a la vena aquest estil. Has entrenat el juvenil divisió d'honor de l'Europa aquesta temporada. La temporada passada vas ascendir de Lliga Nacional a divisió d'honor. I l'anterior en preferente. I l'anterior, 3 anys seguits pujant amb el juvenil. Bueno, subiendo, no, preferente nos quedamos en puertas, Lliga Nacional un año, segundo año ascendimos y este que hemos descendido. I aquest any a divisió d'honor de juvenil, que són paraules majors, perquè no només estàs a Catalunya, estàs contra el Mallorca, contra el Saragossa... Una competició molt xula. Una cosa que puc dir-vos de l'Angoy, aquest és el teu equip, no, Mariano? Puede ser. Aquí tenim algunes jugades que hem trobat. Una cosa que puc dir de l'Angoy és que jugues partits a vegades amb 3 defenses quan estàs perdent. Això és molt Dream Team. Bueno... Algun partit l'has remuntat? Sí, la verdad. Es un poco lo que decimos, lo que coincido con él, ¿no? Es lo que tú has vivido, ¿no? Lo que tú has podido disfrutar cuando has estado a nivel profesional, es... Lo que tú has aprendido es lo que quizás más fácil puedes transmitir. Tú no me crees en el fútbol ofensivo. No, creo no, es que no es que crea, yo creo en todo. Lo que pasa es que sí que es verdad que para mí es unos valores muy importantes de cara sobre todo al fútbol base. A nivel profesional yo creo que ahí hay muchas más intereses y ahí se barajan muchas más situaciones y posibilidades. Pero en el fútbol base yo creo que es muy importante que los chavales entre la edad de 10 a 15 años, que sobre todo son los entrenadores que están aquí ahora,
es muy importante que los chavales aprendan a dominar y a mejorar tècnicament amb el valor. Jo he triat 6 entrenadors aquí i 6 clubs que creuen en una proposta determinada, no? Però per què es veuen tants partits, ja no dic d'infantils o de cadets, sinó d'alevins, per què es veuen tants partits on tot el futbol és només pilotar damunt i a l'entrenador li fot bronca als jugadors i intenta jugar la pilota? Per què creieu que això passa? Perquè jo crec que els entrenadors que agafen equips o pensen en ells mateixos i llavors volen l'èxit i predominen i fiquen primer el resultat que la formació de jugadors, de futbolistes, no? A no ser que estiguin en clubs com els vostres, que ja tenen una filosofia i una estructura que diuen ells, que nosaltres juguem així, i s'ha de jugar així, no? Jo crec que també una mica de culpa la tenen els clubs. Jo crec que lo más importante es, exacto, ese matiz, la filosofía del club, un director deportivo que marque las líneas de ese fútbol base, de cuál va a ser ese modelo de juego. I, Cristian, uns directors que et diguin, ei, no passa res si baixes, eh? Nosaltres volem aquesta proposta, entenem que volem jugar així i no passa res. Si baixem, l'any que ve ja pujarem. Un buen director deportivo que marque esas líneas, que no ponga la competición, los resultados como principal objetivo y sobre todo en edades muy tempranas como benjamines, alevines, infantiles. Eso es fundamental. A partir de ahí luego entra la formación que tengan esos entrenadores, el que no se obsesionen en su currículum personal de ganar, de ganar, de ganar, de ganar, de ganar. Pero la clave, lo has dicho tú, Albert, es que el club marque esas líneas y que una persona dirija un grupo de entrenadores, igual que un entrenador dirija un grupo de jugadores. ¿Us heu sentit pressionats, algú de vosaltres, pel club, per una determinada forma de jugar, perquè apostava per un futbol i us han dit, ei, el que volem aquí és guanyar? Per jugar no, per la manera de jugar no. A vegades sí, perquè a vegades sí que hi ha molt coordinador, que és molt resultadista, i a mi intenta que l'equip estigui a dalt, que no baixar i tal. La manera de jugar no. Més aviat, jo sempre he tingut la sort que he trobat gent que ha volgut jugar a la pilota, sobretot quan estava a l'època de l'Hospi. 7 anys a l'Hospitalet. Sí, i a més, en aquella època, amb el Nebot, amb el Manel Ruano, era una filosofia de 4-3-3 que vam començar a jugar, i jo vaig tindre la sort de tindre una promoció de jugadors. Penso que era el millor de l'Hospitalet, amb el Dani Jiménez, el Raúl Tocino, el Bruno, el Gerai, el Bellido, que està nacional, Ferran Esteve, que era increïble. Us fa il·lusió, no, als entrenadors? Quan heu tingut jugadors i veieu que... Perquè a tots us ha passat, que heu tingut algun jugador que potser ha estat al Barça o ha estat al Villarreal, el Marc Castellseguer, que ha estat a l'Espanyol, i hi ha molts jugadors que ara estan triomfant, o el propi Mariano, no? Suposo que us fa il·lusió, els seguiu, encara que no els tingueu a les vostres ordres d'altres anys. Sí, i la veritat és que normalment, com ha dit molt bé el company, el que s'ha de fer és intentar formar el jugador, i que any a any vagis veient que es va superant, que va millorant i que va cremant etapes. Un cop has passat per un club gran, tu has estat a l'Espanyol. Hi ha aquesta filosofia, és difícil de treure-te-la, d'intentar jugar a futbol i formar? És difícil perquè no tens un gran suport d'una estructura molt potent, però la veritat que cada entrenador també té molt la seva directiva, la seva manera de veure el futbol, i el que hem de fer és ser fidels a la nostra manera de veure, de veure com s'ha de jugar i que aquesta manera de jugar et portarà a aconseguir els èxits, i no només els èxits, sinó a les petites victòries, que no vol dir que siguin resultats, sinó que en el joc vas veient que els jugadors van superant diferents fases, i sí que és veritat que rep pressió. No podem negar-ho. Les categories altes tens pressió, però has de ser ferm i has d'estar i has d'apostar molt fort per la teva manera de jugar, i normalment, quan apostes fort per això, els resultats surten. El Ramon, que ens diu des del Gavà, que de veritat, jo us recomano que aneu a veure partits de futbol base, us ho passareu molt bé, no tot és primera divisió, Barça, Espanyol, i no només has d'anar a veure el teu fill quan jugues, anar a veure altres equips, perquè t'ho passes molt bé. Seguint amb la mateixa línia que tu dius, no només has d'anar a veure ara el cadet A o el juvenil A que està a Nacional, no, també has d'anar a veure el cadet D que està a segona divisió, que aquest any ha pujat a primera, i veure com aquells nanos també intenten jugar, i és la mateixa proposta de futbol. Vosaltres, entrenadors, encara que un equip no estigui en una gran categoria, jo aquest any... De seguida veieu si un nano us pot encaixar amb la filosofia de l'equip? Mira, jo aquest any, tots els diumenges pel dematí, baixava a veure el cadet B i el cadet C. Quan jugaven a casa,
crec que he vist el 95% dels partits que han jugat a casa. I us fixeu amb el rival? Amb el Fran. Si hi ha algú que us agrada de l'equip rival, no, també l'apunteu? Sí, clar, vas mirant. A més, jo estic amb el Fran, que és el coordinador, que sí, sí. Coneixes. Que és un crac, eh? És aquí un petonasso, perquè és un tio increïble. I xerràvem, i comentàvem, i anàvem veient partits. He vist tots els partits, he vist pues no sé, a 30 equips de primera divisió. Estan dient tots que sí, eh? Que us aneu fixant en altres sí, jugadors, altres equips. Estàs a... perquè... és part del futbol, no? Perquè això és la part més difícil, no? Quan heu de... o la complicada, quan heu de fitxar, negociar... amb qui negocieu? Amb pares perquè... o amb representants? Perquè jo que tinc un fill jugant a, també a cadet divisió d'honor i cada partit et venen 5 o 6 representants a donar la tarja. Lo dels representants, és algo... Clar, jo no estic fet per això. Jo estic allà pel camp de futbol... Durant 14 anys... És que cada partit, hi ha 3 o 4. Sí, sí. Fins i tot... Jo t'iba a pedir 4 cedidos para que vienes. És que una vez que a uno te tuve que decir... Cállate, tío, que no ves el partido, que solo haces hablar con los padres. Perquè el conec i tinc bona relació, dius... Tio, no sé, és que tenen 15 anys, són nanos. Clar, no sé, no? Vosaltres com ho penseu? Hi ha pares que sí. Que... Jo conec alguns casos de representants que han comprat ells botes a Nike o a Adidas, on sigui, i han fet veure que estaven fitxats per una marca, quan no és veritat, per portar-se un jugador de 14 anys o 15 que li han dit coses. El futbol ha evolucionat i això forma part del futbol. Ara, abans, quan nosaltres tots hem jugat a futbol, i quan teníem 17 o 18 anys, no hi havia representants. No. Era el pare o la mare? Amb aquestes edats. I ara... Pues, us molesta que vingui el representant i amb una edat tan... A mi sí, a mi si vols que tingui la veritat, a mi sí. El Ramon sí, a mi sí, tu, Maria, del Nàstic... No, perquè forma part del futbol, no? Sí. I hi ha tantes coses que no pots controlar, són aspectes que no pots controlar, i això evoluciona i va cap endavant. No també sé si també hi ha representants i representants, eh? Sí. Si tu t'agafa un Minguella, o t'agafa un Orovich, o t'agafa un Promosport, o t'agafa gent que realment et cuidarà i et portarà bons equips, home, potser sí que val la pena. Però estem parlant d'aquest representant de tarjetita pel público, que te pone la cabeza com un bombo... A mi m'encantava, quan tenia que fitxar per l'Ospi, per l'Ospi, iba a hablar con los padres y iba a ver el partido, pues me gustaba un jugador. Oye, ¿quién es el padre de Pepito? Soy yo. Oye, mira, soy del hospital. Aquella cosa que era un poco, ¿no? Y hablar con el... Tú ets un bon captador, Andy. Sí, sí, me ha gustado. Captar és una cosa que també ha de fer l'entrenador, no? Preparar l'equip de l'any següent. És molt important. Avui en dia, que a vegades els xavals... Demà jo vaig a una categoria, se te'n va a mig equip, tens que captar, buscar gent, il·lusionar la gent amb un projecte. Tu ets aquells tècnics que canvia d'equip i t'arrossegues amb quants jugadors sempre. Sempre he portat 8 o 10 jugadors amb mi. Aquest any no sé si podré fer-ho, intentarem per això. Això diu molt, no? Us passa, no? Que hi ha pares que diuen, no, on vagis tu, jo també ho he de reconèixer, que jo soc així, jo soc molt d'entrenadors, eh? M'agrada molt aquest entrenador, jo crec que pel meu fill l'educarà i li anirà bé, iau, i el deixes allà i espavila't, no? Però això passa, no, Mariano? Que hi ha jugadors que volen seguir amb tu, vagis on vagis. Sí, és normal. Jo crec que al final, si continues, si tens una continuïtat amb un entrenador i te va bé i al final tens una confiança, és normal que si se marxa, si más a más sube de categoria o una categoria superior, que si te dice de ir, vayas encantado de la vida. Eso es normal. Referente a los representantes, yo creo que es un problema muy grave para el fútbol base. Para mi modo de ver... Clar, tu ja estaves a un juvenil divisió d'honor... Ja, és una cosa massa, massa, todavía más, pero en el cadete, sobretot, yo creo que es donde los chavales tienen que estar prácticamente desconectados de lo que es todo lo que rodea este mundo del fútbol, tienen que dedicarse a entrenar, a jugar, a divertirse, porque, entre otras cosas, no es un problema del chaval, sino es un problema del padre. Sí, senyor. Es decir, cuando el representante va... Només hi ha una cosa pitjor que el representant, els pares. Exactamente. Cuando va a hablar con el padre y ya le monta la película, le cuenta, o le dice, o le hace, ya, a partir de ahí, ese chaval, ojo, cuidado, porque... se le está creando un problema enorme. Entre otras cosas, porque el padre ya piensa, automáticamente el padre le transmite al niño y el niño cuando va al campo ya tiene otra actitud, ya tiene otras, se dan otros detalles, se dan otras situaciones que a veces no ayuda. No penseu que és un gran error, com diu Langoy, que un nano de 14, 15 o 16 pensi que viurà del futbol i el pare pensi que serà professional? Perquè la cursa és molt difícil. És molt difícil. Mira, qui ens ho pot dir? El Cristian ha jugat al Barça, gairebé de totes les categories. I en algun moment, clar, estàs al Barça i dius, bueno, o estàs al Nàstic, o estàs a equips ja grans, t'ho pots arribar a plantejar. Però és que hi ha jugadors que ja, amb 14 o 15 anys, pensen que els sonaran la vida a la família, i no és això. Estem en un procés formatiu, que jo crec que el gran premi ja és jugar a futbol. Si per una casualitat acabes arribant a ser professional, és el premi màxim. Però formar-te un equip, que t'entrenin bons entrenadors, que facis esport, que t'allunyin d'una vida insana, jo crec que aquest és un premi suficient. Yo creo que el tema de los representantes, bueno, es un tema que podríamos estar aquí hablando. Es otro debate y otro debate un otro día. Largo. Y en el fútbol base, como dice Jesús, es un problema.
grave. Yo creo que ya es un problema grave porque hay representantes y representantes. El problema también, yo lo encuentro y que trato mucho con padres, es un poco su ignorancia en referente a estos temas, que es normal, no todos, pero sí la gran mayoría. Y yo he encontrado padres de que me dicen, Cristian, es que a lo mejor con un representante, pues mi hijo puede entrar en tal equipo. O mira, es que fulanito tiene representante y parece que juega más minutos. A lo mejor es que si yo que no tengo, mi hijo por eso no juega. ¿La gente acaba creyendo eso? Sí, esto a mí me ha llegado de padres, pero no de uno, ni de dos, ni de tres, sino de varios. Claro, esto es pura ignorancia. Totalmente lógica, claro, porque el padre no sabe, porque el padre no tiene por qué saber exactamente cómo funciona todo este mundo, pero al final es muy sencillo. Los campos están llenos de fútbol base, de ojeadores, los campos están llenos de por supuesto que de representantes, pero cualquier jugador que destaque en cualquier categoría, siempre hay un ojeador de un club importante que lo verá, claro, que lo seguirá, que lo analizará, claro. Y no necesita ningún representante para entrar en ningún club. Tots vosaltres aneu a veure altres equips. Per tant, muchos esteu partidos. Al cas de qualsevol jugador. I algú us dirà, i fixa't en aquest, no? Això deuen així, no? Sí, sí. Manel, a Tarragona, sí, per exemple. Sí, sí, sí. Ves a mirar aquest del Reus, o aquest del Cambrils, o aquest del Valls, o el que sigui. Aneu i... El cas nostre de Tarragona, del Nàstic, mirem fins a Barcelona. Nosaltres hem tingut jugadors de Cubelles, de Sant Carles de la Ràpita, de Tortosa... Enguany al cadet teníem gent de la Ràpita, de Tortosa, ja et dic, de Reus, de Valls, de Tarragona, de les Rodalies, no? De la Floresta també? La Floresta també, no? De la Floresta també. Gran equip, la Floresta fa una gran feina. Sí, sí, sí. A Tarragona, allà... A Tarragona es treballa molt bé el futbol base. En general... I a Lleida, i a Girona... És que a vegades sembla que estigui tot centralitzat a Barcelona, però tu vas a veure com juga el Nàstic, com juga el Lleida, com juga el Girona. Aquest any hem vist com juguen, també. Són equips molt potents i molt bons, també. Estem parlant de clubs que tenen les seves... dificultats per fitxar jugadors, perquè potser no poden estar becats, no som un Barça o un Espanyol que només amb l'escut, no? Ojalà estiguem treballant allà naltros, ojalà. A Tarragona el Nàstic s'emporta, només s'emporta el millor. Sí, sí. És el club gran d'allà a Tarragona, més el Nàstic, penso. Sí, sí. I a Lleida, per no parlar del Bordeta. Que també té bones categories. I el Gironès Sabat, que també són clubs que estan una mica a l'ombra del Girona i del Lleida, respectivament. I allà estan any darrere any a màxima categoria. El Gironès Sabat, el juvenil, ha pujat, em sembla que ha pujat a Nacional, crec. Sí, sí, sí. Em sembla que ha pujat a Nacional, és molt de mèrit, també. Sí, la veritat és que sí, perquè, clar, és el que dic, que moltes vegades et centres en equips d'aquí, de la zona de Barcelona, ara que veurem metropolitana, però arreu de Catalunya es pot veure bon futbol, i hi ha bons jugadors. El futbol base està molt ben preparat, el que passa és que hi ha dificultats econòmiques, de camps, de gent que estigui formada. I s'ha d'entendre una realitat, que és que molts cops per poder mantenir els primers equips has de tenir molts equips, C, D, E, acabar l'abecedari. Això què implica? Que tinguis horaris molt limitats, que no puguis entrenar ni a mig camp, Marc, que tinguis entrenar un quart de camp. Però clar, si no, com mantens? Si no hi ha patrocinadors i ningú aposta pels clubs, com aguantes una categoria, no? I uns autobusos i les quotes. Hem parlat de representants, hem parlat dels nombrosos equips que hi ha per categories a cada club. És la societat. La filosofia que estem vivint avui en dia, el compromís manca bastant. Quan s'acaben les temporades, molts jugadors miren per ells de forma egoista, condicionada o no, per representants, per pares que tenen o que es creuen que tenen estrelles. I nosaltres, que portem bastants anys en aquest món, veiem que és molt difícil arribar a Jesús aquest any mateix. Per sort ha tingut jugadors i potser l'any vinent alguns estaran a tercera divisió, però no és la realitat aquesta. Aquesta és un percentatge molt baix. Arribar a tercera divisió, a primera catalana, ja és molt, no? Sí, i el Cazorla ho ha dit. Perquè no tot és primera, segona i segona. És que jo crec que arribar a tercera ja és molt difícil. És que és molt difícil. És molt difícil. És molt difícil. Perquè... l'oferta-demanda, hi ha molts jugadors. Aquí estem 6 entrenadors, imagina't, 25 jugadors per cada entrenador, doncs imagina't, hi ha 18 equips de tercera divisió. Clar, clar, no hi ha més.
I això és una espiral que entres i si tens sort d'entrar en un club de tercera divisió, t'has de mantindre. Perquè quants, com a Cristian, que ha jugat sempre a l'escola del futbol del Barça, quants jugadors com ell s'han quedat a les portes? El seu cas va ser per una lesió, no? Per dues lesions que va passar un calvari i no va poder disfrutar del que més li agradava, que era el futbol. Sí, sí. Pues, com a ell, hi ha molts jugadors que no poden arribar. També he de dir que és una sort, entre cometes, per la resta, que el Cristian s'hagi dedicat a entrenar, perquè és un goig veure els equips, també, com en el cas que deixen el vostre. Escolteu, jo us recomano a tots això, a tots. És un producte absolutament natural, sòria natural, que utilitzen els ciclistes, que utilitzen molts nois, també. Ginseng, jalea real, propoli, vitamines, aminoàcids. Us preneu una ampolleta de Fosprin Sport, això us ho recomano a tots perquè us desitjo el millor, eh? Una ampolleta de Fosprin Sport mitja hora abans de practicar el vostre esport predilecte i superareu fàcilment el rival. De venda, herbularis i botigues especialitzades, Fosprin Sport. Encara un altre consell. Per tots vosaltres, si us agrada el futbol, si us agrada el Mundial i, a més, us agrada guanyar calerons, jo us dic que entrant a Esportium.es, a la casella Codi Promocional, escriviu La Ronda, tot junt i en majúscules, La Ronda, tot junt i en majúscules, i us donaran un bonus de 200 euros. O dit d'una altra manera, et doblaran les quatre primeres apostes. Això a l'Andy li agrada molt. Sí. Perquè saps que pots fallar quatre vegades, Andy. I et tornen els calés. Apostes d'un màxim de 50 euros. Però tu falles, tu tornen. Així quatre vegades, en Goy. Un xollo. Per tant, podem arriscar. Són 50 euros i multiplica pel que vulguis. Si encerteu tota la pasta per vosaltres, us permeten fallar 4 cops amb una aposta de 50 euros i tornar-vos al que heu apostat. Això, si entreu a Esportium.es i a la casella Codi Promocional, escriviu La Ronda, tot junt i en majúscules. I per què us parlava del Mundial? Perquè, a més, de tot el que us he dit, si us enregistreu, com us he dit, La Ronda, tot junt i en majúscules, a l'hora de fer la primera aposta de 20 euros o més amb una quota de 2 euros o superior, us regalen Gol Mundial. Com funciona això? Un cop heu fet l'aposta dels 20 euros, us donaran un codi. I amb aquest codi podreu veure tots els partits del Mundial, 39 d'ells en exclusiva i sense cap permanència. Trobareu tota la informació a esportium.es/golmundial, esportium.es/golmundial. Jo, que sóc molt neymarista, crec que Neymar serà el pitxitxi del Mundial i això cotitzaria, per exemple, 15 euros per euro. I diu, si no ho és, me'n tornarien els 50 euros. Si encerto, multiplico per 15. Mira que fàcil. Si Brasil i Espanya arribessin a la final, que és la final que molta gent pensa que passarà, 16 euros per euro apostat. Algunes cotitzacions a Esportium.es. Ja que tinc aquí 6 entrenadors, vull parlar-vos una mica de l'actualitat del Barça. Però primer aneu pensant quins 3 jugadors que no estiguin al Barça fitxaríeu pel Futbol Club Barcelona si tinguéssiu tots els diners del món. Aquí no hi ha limitació de pasta. A quins 3 jugadors portaríeu? Els rondaires què pensen, Alexia? Doncs, Albert, tenim bastantes propostes. Començo amb el Miguel Guirado, que ens diu Yaya Touré, Miranda i Rubén Castro. El Jordi Fontaltés ens fitxaria Pogba, Coque i Marquinhos. L'Enric CM ens diu Coque, Kun i també Marquinhos. El Jonathan Valenti portaria Courtois, Pogba i Luis Suárez. El José Sánchez ens diu Kun, Thiago Silva i Rakitic. Salto a Twitter, on el Javi Adán fitxaria Ivanovic, Gandogan i Cuadrado. Al Miguel Poc li agrada en Kiko Castilla, Laporte i Coque. I acabo amb el Rubén Furgaroles, que ens diu Pogba, Toni Kroos i, com que Luis Suárez és impossible, doncs amaga Royce. Doncs comencem per aquí, per aquest extrem de la taula. Extrem esquerre, Marc Castellseguer. La veritat que has de triar 3. No em mullaré. No, la veritat que no em mullaré perquè penso que s'ha de tenir molt de respecte a les funcions del director esportiu, de l'entrenador. Va, però estem jugant. No em vull mullar, Albert. No, penso que és molt atractiu, de veritat, ara apostar per diferents jugadors, però que s'encarregui Luis Enrique, que s'encarregui Cizarreta. No em vull mullar perquè penso que ells tenen la seva funció, són molt professionals. Ja ho sabem molt, però aquí estem jugant ara. I no em vull. L'Andy potser... És un joc. Sí, ho tinc bastant clar. Sí? Tu qui em portaries? Coque, el Kun Agüero i el Laporte. Coque, Kun Agüero i Laporte. Un per línia, pràcticament. En Goy? Uno por línia, també, sí. Però jo apostaria per un delantero del centro... ¿Tipo que Llorente? De otras características, exacto. ¿Llorente 1? Delantero centro... A la micha aquí, Coque. No sé si como Llorente, pero un delantero centro real. Real de los que juegan dentro del área, de los que se mueven ahí en 25 metros
del área. Com el que té Manel Cazorla, que fa un 50 de peu. I els que són finalitzadores. Jo crec que el Barça necessita, a mi modo de ver, esa figura de delantero centro real, donde ya no porque te dé ese chance de famoso plan B que se habla y tal, sino porque yo creo que necesita pues que algunos otros jugadores... Necesita que los centros de Alves los remate no, alguien, pero, ¿no? Y si realmente no es esto, me refiero a que se beneficien de más libertad. Es decir, los equipos que juegan contra Barcelona juegan muy cómodos porque los dos centrales prácticamente se dedican solamente a supervisar lo que es el entorno de 10-15 metros y las segundas jugadas están muy atentos a intentar... sabiendo las paredes ya prácticamente que ellos intentan hacer con tiralíneas. Entonces, no tienen preocupación del delantero centro. Entonces, un delantero centro bloquearía un poco, dijésemos, los centrales y a partir de ahí, pues quizás Messi o cualquier otro jugador tendría mucha más libertad, pues ese juego entre líneas que ellos hacen, que se posicionan muy bien, pero que cuando no tienes delantero centro, cualquiera de los dos centrales está saltando ya ese espacio y a ese jugador entre líneas porque no tienen dificultad, no tienen a nadie que el marcar y se encuentran con una posición muy, muy cómoda. Doncs sí, sí. Llorente, per exemple, apuntem un. A la mitja, qui portaries? Jo, centrocampista técnicamente bueno, pero con un poquito también de poder ofensivo y con un poquito de llegada. Rakitic podría ser uno, ¿no? Rakitic, Coque? Exacto. Es uno de los jugadores que a mí me encantan. Rakitic. I a la defensa, qui t'agrada més? Defensa, la verdad es que... A mí me agrada Laporte, ¿eh? Es un buen jugador, es un pedazo jugador, pero tampoco es... Sinceramente, quizás hace falta buscar un central, pero tampoco es tan importante. Yo también apostaría, pues quizás, en el tema de la portería tenemos ahí muchas dudas. Yo ojalá, la verdad, que... Que ten le salga genial y ojalá, ¿no? Pero... Y Bravo es el que vea, ¿no? Ahí, yo creo que va a haber muchas dudas de en esa situación. Manel, tu, és un joc, eh? Podem triar tres jugadors, els que ens agradin a cadascú, no? Jo crec que, com estem parlant de futbol base, per què no apostar per la cantera, no? Doncs sí. I estem parlant ara del porter i Masip. Masip és un porteràs. Jo crec, bueno, té contracte ara amb el primer equip, no? Sí, però de tercer porter, és que això és com matar-lo. Bueno. Fotre'l de tercer. Potser la lliga és molt llarga, el futbol és molt capritxós i potser... Però mira, oi, a la Zora no ha jugat ni un minut. I mira que el Valdés ha estat lesionat mitja temporada o més. Vull dir que tercer porter per mi és una broma, que el Masip sigui tercer. O apostes o no apostes. Si apostes per Masip, fot el de segon. Que realment jo per portar, opinió personal, perquè jo no soc tècnic, però per portar el Bravo, jo vaig jugar pel Masip. Si el tenen present ja com a tercer porter és perquè li veuen alguna cosa, perquè si no ja no el tindria. Un club com el Barça ja no el tindria. És que té 25 anys el Masip. No és una aposta que diguis. És que amb 25 anys ja tens edat per ser segon. Llavors el futbol és capritxós i potser li pot arribar aquesta oportunitat. Quan li arribi, l'ha d'aprofitar. Sergi Gómez és internacional, també. Estem buscant un central i és un tio que li talles la posició. Després, clar, si anem a un club com el Barça, que pot fitxar, entre cometes, a qui vulgui, no? Doncs clar, agafaries a qualsevol. A tu qui t'agradaria? Rakitic? A mi m'agradaria molt Rakitic. Coincidim, eh? La porta... De central. Molt. I davant algú? I davant a mi m'agrada Negredo. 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 Per el que ha dit en Goy, que... Que et dona una altra opció, no? I pot obrir espai, pots fixar els centrals... No sempre has de jugar així, no? Amb aquell punta, amb aquella referència, no? Però un punta referència, que a més té gol, que treballa molt, que dificulta la sortida de pilota del rival i tal, això et dona molta vida darrere. Perquè si tens sempre jugadors d'associar-te, és el que deia ell, els centrals... Només estan pendents de les cobertures o de les parets. És veritat. I com ara, tot això, tenen 50.000 vídeos als rivals, això és molt... Ja t'ho coneixen. Què diu el Cristian Algar del Badalona i el Ramon? Bueno, yo lo primero, como Marc no ha utilizado su presupuesto, lo voy a utilizar yo. Te gastas el tuyo y el suyo, ¿no? Y bueno, y como es un juego, y ojalá el Barça... pudiesen fichar a jugadores de tan nivel y tan caros. Yo una columna vertebral que me encantaría para el Barça, portería Courtois. Home. Un portero muy completo, muy completo. Y para muchos años. De central, a mí me gusta muchísimo Thiago Silva también. Sí. Medio campo coincido con Jesús también, de que Rakitic es a día de hoy está adaptado a la Liga Española. Uno de los mejores centrocampistas del mundo. Y luego de delantero yo creo que Lewandowski para mí sería un gran refuerzo para el Barça. A alguns li diuen Kwiatkowski, com li va fotre 4 al Madrid, el Carafa li diu Kwiatkowski. I el Ramon Rossell? A veure, jo de central crec que s'ha de tenir molt de compte qui es fitxa,
perquè no és el mateix ser central del Chelsea que ser central del Barça, perquè la manera de jugar és completament diferent. A lo millor tens un central que és una passada jugant amb un club que juga d'estil diferent i aquí el Barça no encaixa, no? S'ha de tenir cuidado. Centre del camp, jo crec que fa falta un jugador perfil Busquets, més un jugador de contenció, perquè de gent que arriba de darrere jo crec que està molt poblat. La idea de Luis Enrique, pel que em consta, és que Mascherano jugui de pivot la temporada vinent. Però bueno, una temporada també és molt llarga i dos jugadors... potser necessitaries un jugador més. A més, Mascherano, arribarà un moment que s'acabarà i jugar al Barça no és fàcil. També necessites un període d'adaptació, no? Estàs parlant d'un Pogba, Vidal... Sí, jugadors que tècnicament són bons, però que tenen un poderí... El que ens ha faltat a vegades aquest any, no? Tenir una mitja que les pilotes dividides les lluiti, com a mínim. En un moment donat, quan el partit es complica, tu puguis tenir un doble pivot allà potent, no? I que potser no trobes el partit per joc, però sí per... I el tercer fitxatge, què faries? Jo aquí seré una mica més dolent. Jo em quedaria, com ha dit en Goy i l'altre company, un perfil Negredo o Llorente, a part perquè ho necessita futbolísticament, però després és per evitar una mica el clan argentí. És a dir, no Kun Agüero, ni Higuaín, que són els dos que surten. Perquè si no, sempre, la cosa, si surt, la cosa no va bé, sempre es podria dir, clar, són argentins, l'ha portat el Messi, a canvi és un altre perfil de jugador, també no té res a veure. Sabeu que Higuaín està com ara mateix? L'opció A, pel que sé, la punta d'atac seria Kun Agüero. El Barça la lluitarà, és difícil, perquè, evidentment, el Manchester City no vol deixar escapar a un dels seus jugadors bandera, però l'opció B, a hores d'ara, i això és informació, no opinió, és Higuaín, Gonzalo Higuaín. Jo crec que el punta que portin, si han de portar algun punta, ha de tindre gana. Gana. Que no hagi guanyat res. Perquè un punta amb gana te garanteix gol. Higuaín amb el Madrid va agafar l'època aquella que tampoc no... Sí, però hi ha una cosa que no va ser dels millors. S'ha de mirar, perquè hem preguntat al Facebook, ara no sabia si havíem fet la pregunta d'Higuaín, oi que sí que la tenim, Alexia? L'hem fet. Què diuen els rondaires? Els agradaria Higuaín? Doncs tenim una mica de tot. El Guillem Tolosa ens diu que no, que a més segur que val molts diners. El Sergio Martín també ens diu que ell no el fitxaria. El Javier Ochoa Galera ens diu que sí, que Higuaín seria un molt bon reforç. Ivan Rubió directament ens diu que no, amb signes d'exclamació. El Xavier Serra ens diu que sí, que ens fa falta un nou. Salto a Twitter, on David el Maligno ens diu que sí, que el fitxaria. I el Jordi Baena, directament i contundent, ens diu no a Higuaín. I Rakitic, que és un altre dels noms, que sonen i amb força... No com a pla A, però sí com a pla B. Els agrada, els rondaire? Aquest he de dir que els agrada bastant més. El Josep Rivera... Com a nosaltres, Ens diu que és bastant bo. El Gerard Gericompte ens diu que no, que el Sevilla juga per ell i aquí no passaria això. El David Baselga ens diu que Rakitic és molt bon jugador, jove tècnic i li agrada pel perfil Barça. El Ricard Gerard diu que és un excel·lent jugador, però no és necessari ara mateix pel Barça i li agrada més un perfil com Koke. El Focolmo diu que s'ha de fitxar sí o sí. A Twitter, Futbol Centre ens diu que sí, que té qualitat, aniria molt bé al Barça, que té talent pur. I l'Àngel López ens diu que Rakitic aportaria esforç, classe, lluita i qualitat. Gràcies. Sònia Gelmà, a RAC1, ens parlava d'una clàusula de Rakitic. Escoltem la Sònia. Ivan Rakitic, clàusula en aquest cas de 40 milions d'euros, però amb només un any de contracte per endavant. I això, evidentment, forçaria el Sevilla a negociar. Rakitic ha estat negociant una millora de contracte amb el Sevilla ja en els últims temps i, de fet, des de fa 6 mesos que ho tenien pràcticament a punt, o amb el Sevilla es parlava que podia acabar signant fins al 2018 i que llavors rebaixava la clàusula fins a 25 milions d'euros. És una renovació que la tenen pactada fa setmanes, a més, però no està signada perquè el croat els hi ha demanat temps. I és evident que el migcampista el que vol fer és mirar si pot fer el salt a un equip gran. Això és el que ens deia Sònia Gelmà, de Rakitic, i també ens parlava a RAC1 de la situació de Koke. És un objectiu número 1 pel Barça, però està molt difícil. Així ens ho explica la Sònia. El migcampista preferit per reforçar el mig del camp es diu Koke i juga a l'Atlético, però això no vol dir ni que s'hagin fet moviments ni que tampoc sigui el fitxatge més probable per aquesta qüestió del preu. De fet, des de l'entorn de Koke ens diuen que a dia d'avui no saben res del Barça i si diríem que ho veuen improbable, que pugui acabar sortint Koke de l'Atlético, l'Atlético es remetrà a la clàusula de rescissió i recordem que és de 60 milions d'euros, més IVA. Ens aniríem als 68 milions d'euros aproximadament.
el Barça intentarà treure Coque per menys calés del que marca la clàusula, que en principi es trobarà amb una paret, que és l'Atlético Madrid. A mi que em perdonin, amb tots els respectes, però per fitxar jugadors amb clàusula de rescissió no cal cobrar un sou com a secretari tècnic, perquè això no és que ho faci la portera de Núñez, és que ho fa qualsevol. Quan és la clàusula? Tant, el vols? Te la pago, arribo a un acord amb el jugador i vens al Barça. Jo crec que un secretari tècnic ha de fer molt més. Ha de saber fitxar els jugadors a temps. Home, és que cobra molta pasta aquest secretari tècnic que té el Barça. La seva feina és anar a veure jugadors on sigui, a Polònia, a Bèlgica, a Rússia, on sigui, i portar-los, com fan altres tècnics, quan encara són baratets. El Monchi, però, Monchi és un bon secretari tècnic. Sí, però, el Rakitic, que el coneixia però, ningú. És que a, veure, portar a Coque per la clàusula de rescissió em sembla una broma de mal gust. Albert, tu sabes que i m'agrada molt Coque. Jo crec que és un producte de la situació que s'està vivint en el Barcelona actualment. Jo crec que ara van obligats i estan en una situació on se la tienen que jugar absolutament tot. I estaran dispuestos a comprar los mejores jugadores si pueden y tienen liquidez para hacerlo porque saben que se están jugando toda una cara. Sí, sí. O sea, la situación ha llegado a un extremo donde el club en estos momentos está como está y requiere para volver a retomar toda esta virtualidad y todo este círculo virtuoso que se ha generado, pues meter todo lo mejor que puedan, lo mejor que tengan dentro. Però si Coque estem d'acord, ens encanta a tots, però 60 milions d'euros, bueno, ens sembla un excés, no? Si estàs pagant, si tu quan vas fitxar a Cesc Fàbregas, que era capità de l'Arsenal, i semblava impossible, el volien tots els equips, al Madrid, home, pagues 40. I ara per Cesc Fàbregas, un jugador consagrat, el vens per 40. Home, a mi pagar 60 per Coque em sembla, no? Em sembla un excés, perquè és que estàs pagant la clàusula de rescissió. No estàs negociant res. A mi me parece desorbitado, un precio desorbitado. Es un gran futbolista y ha hecho un rendimiento brutal este año. ¿Encaixaría el Barça, Cristian, tu creus? És que clar, s'ha de veure l'encaix després. És un gran futbolista, però aquí jugaria igual que l'Atlético. Els bons jugadors. Sí, no? Els bons jugadors a grans equips encaixen segur. Després que el preu sigui molt gran o molt petit, però tu digue-li a qualsevol entrenador de la primera divisió d'Espanya o de fora que té a Coque a la plantilla. No, tothom. És que te dirà que sí, molt just tancats. De tot arreu, no? Coque, Rakitic... Però ha d'haver... Vindrà un o l'altre. És a dir, aquí hi ha plan A i plan B. El plan A és Coque, el B és Rakitic. Potser el plan A és, com us he dit, és el Kun Agüero i el B és Higuaín. Estan treballant en plans A i B. El plan A és Cuadrado, que és un lateral esquerre, que en veritat és un extrem, però és igual, ens han dit que és lateral esquerre, i el pla B ara mateix és un jugador polonès, que no me'n recordo ni del nom, que té moltes lletres rares. És veritat que tenen plans A i B, i la gent, com diu l'Angoy, el que està esperant són plans A. L'altre nom que sona molt és el de Marco Reus, avui ha sigut... Mira, a veure si podem veure a l'Esportiu de demà. És una altra opció, atent al Barça. Pel que sembla, el propi entorn de Reus està dient que el jugador va boig per fitxar pel FC Barcelona, Ramon. I aquest és un que il·lusiona. Però és que jo crec que el Barça ha de tenir pla A i pla B, però jo crec que ha de tenir pla A, és el Barça. I el Barça ha de tenir clar que és el que vol. I si un jugador val el que el mercat dicta, si el vols, vas a per ell i el fitxes, dient el que costa realment. Sí, sí. Però el fitxes no és... A veure, potser millor Coque no són 60 milions, però si tu creus que el Coque és el jugador clau per tu fer una bona temporada... Doncs Enrique l'ha demanat, eh? Doncs el fitxes... I te la jugues, si surt bé bé, i si surt malament, doncs mala sort. El que no es pot és, no, ara per 55, per 50, i després ve un altre i se te l'emporta. Però teniu la impressió, com deia el Mariano, que una mica el Barça està en aquesta situació amb aigua al coll, de dir, és que necessitem fitxatges perquè si no, això no s'aguanta. No ho sembla, perquè... Llavors ja n'aprofiten, també. Sempre quan el Barça va comprar al Madrid, sempre els preus són superiors. Clar, és que ara tothom sap que el Barça necessita fitxar perquè l'afició està cremadeta. I a l'hora de vendre sempre venem per... però molt menys del que ens ha costat. El Cesc el vendríeu, per exemple? Jo és que és un jugador que a mi m'agrada. Jo no el vendria, el Cesc, perquè un jugador com el Cesc tindràs que comprar un altre que jugui per la mateixa posició i tindràs que pagar també 30 milions. És veritat que ha fet una mala segona volta, però la primera volta del Cesc, per mi... A mi m'agrada el Cesc. És per treure's el barret. M'agrada molt. És que a vegades també és el que diem. Un jugador és bo o és dolent si juga al seu lloc o no juga al seu lloc. I a Cesc, el seu amic Messi, el perjudica dins del camp més que el beneficia, perquè Cesc on juga millor és allà. Està clar que no podrà jugar al lloc de Messi, però, clar, Cesc no és un Xavi. No és un interior tipus Xavi o tipus Iniesta. Jo crec que la gent s'ha fet la idea que era el successor de Xavi quan és un jugador molt diferent. Ara mateix el que s'hauria de fer és, Luis Enrique, quan es va reunir amb en Zubi, decidir quin era l'encaix que li volia donar en Cesc, fins i tot parlar amb en Cesc, a veure què havia de fer. El problema és que necessiten l'encaix.
Sí. I els pocs jugadors pels quals pot treure diners són Alves, Cesc i Alexis. Hi ha jugadors que han de sortir per entrar altres. Després, és veritat, tothom vol el pla A, però els altres clubs també juguen a especular. Royce, us agrada Royce? Mm. Royce... Però jo crec que el Barça té un jugador semblant, un jugador que arriba des de darrere, no? És un jugador... Rafinha, vols dir? Per exemple, de l'Olofeu. En certa manera, són jugadors que arriben des de darrere, el mateix Iniesta, el mateix Cesc. Són un perfil de jugadors, vale que el Reus té més recorregut, però no sé. Pel que sé, Rafinha ve de titular, eh? Ha parlat amb Luis Enrique i Rafinha ve... Rafinha ve de titular al Barça. No ve a jugar minutets, eh? És que jo, no sé, jo sigo pensando que al Barcelona lo que le ha faltado este año es el delantero centro que te hace 15 goles. Sí. O sea, es que al final el problema del Barça yo creo es esto, que es el delantero centro que te hace 15 goles, 20 puntos y te da pues 15 puntos más. Quants partits hem vist amb centrades d'Alves, com diu l'Angoy, que no podia rematar? És el que diu ell. Els altres de segona línia sempre faran gols. Messi te farà gols. Pedro te farà gols. Alexis ha fet gols. Cesc ha fet gols. Si li sumes els 15 del delanter centre... La Lliga la guanya Sachu. Com a mínim la Lliga la tindries, perquè al final l'has perdut per un gol. Quants gols ha fet? Els mitges puntes de l'Atlètic de Madrid, quants gols han fet? Molts. Comparat amb els del Barça. Molts. I el delanter centro? Molts, el Diego, no? Ja tens la resposta. És que és això, al final. Si tu analitzes... Dona gust parlar amb entrenadors, t'ho juro. Analitzen la situació del Barcelona un poc, jo crec que ha faltat, per a mi ha faltat això. Si ha faltat, pues tenir la sort de tenir ese delantero centro que te hace 15 goles i te da 12 puntos más o 14. Porque realmente futbolísticamente el Barcelona es que todos los partidos juega igual, todos los partidos es más de lo mismo, todos los partidos es una fotocopia de lo que se está viendo durante muchísimos años. ¿Cuál es la diferencia? El matador, el delantero centro que te hace 15 goles y que el balón que cae al área, sabes que te la enchufa, que muerde, que está allí, que obliga a que la defensa tire el balón en malas condiciones y tú la recuperas muy rápidamente, con lo cual el equipo respira muchísimo, no tiene que ir todo el equipo tan arriesgando tanto y a la presión tan arriba, a lo mejor cuando tienes el estilo de todo, esto cuando estaba en el Barcelona, ¿por qué? ¿Por qué respiraba todo el equipo? Porque el Letón mordía al un central, al otro central y acababa en el otro lateral presionando y obligaba a que el balón se tirara de cualquier manera, con lo cual no se recuperaba muy rápidamente. Parles de diferències. Jo ara mateix us explico la diferència entre anar a un banc, demanar un préstec i que et diguin que no, i anar a Dinero Crèdit. A Dinero Crèdit, encara que estigueu, mireu bé, encara que estigueu a Rai o a Snef, us donaran el préstec si és superior a 10.000 euros i teniu un immoble com a garantia. I a més us donaran facilitats de pagament, terminis bimensuals, trimestrals, si esteu esperant a vendre un pis, esperaran que el vengueu o a cobrar una herència perquè pugueu començar a tornar al préstec. A dinerocredit.com també, a Passeig de Gràcia 101, o trucant al 93 11 22 677, trobareu tota la informació. Ah, i us donaran la resposta d'un dia per l'altre, no us faran esperar, eh? En 24 hores us diran si sí o si no a la viabilitat de la vostra operació. Si necessites diners, dinerocredit.com. En 24 hores et diuen si sí o si no. I ja us dic que si és un préstec superior a 10.000 euros, encara que estigueu a Rai o a Snef, us diran que sí, dinerocredit.com. No sé si esteu casats, o alguns sou molt joves, o teniu parella... Parella... A Sant Lleí. A Sant Lleí, a organitzar un casament. Jo no, però si ha salit a mi Twitter, ara esperaré mensajes, eh? Doncs escolta, aquí teniu un bon candidat per anar... Ara, això sí, ens convides a Mas de Sant Lleí, és l'única condició que poso. Si trobes nòvia després del programa, Cristian... Mas de Sant Lleí, un paradís impressionant a Vilanova del Vallès, a 20 minutets de Barcelona, on aquests paratges que veieu ara, aquests boscos, s'unifiquen amb l'altra gastronomia per assolir l'excel·lència. Sempre dic el mateix, la preocupació de tothom quan es casa o fa una celebració. I si plou, mireu, mireu quins interiors, són preciosos. Uns racons, unes bodegues, fantàstic. Tranquils que no us faran quedar malament, perquè la gastronomia, que l'hem provat més d'un cop, han dit... Me dan ganas de casarme otra vez. Eh que sí? Con la misma, pero casarme... Per anar a Mas de Sant Lleí. Això per organitzar un gran esdeveniment. Però pel dia a dia, si sou de la zona de Barcelona, que ha vingut gent de Tarragona i convidats de tot arreu. Per cert, que ha vingut també en Josep. Josep Baira, del cadet a l'Nàstic, que el saludem des d'aquí, i que és un crac, i també un equip, no només el fa l'entrenador, sinó que ho s'ha envolta. Sí, sí, sí. Tenim la sort de... Bueno, nosaltres som el cap visible del projecte de l'equip que portem, però si no fos per la gent que t'envolta, dels consells i tal... Doncs des d'aquí també... Home, jo tinc que dir que
com has posat, jo soc co-entrenador. Em falta l'altre 50%, que és el Javier. Que és també molt bo, eh? Que sense el Javier hagués sigut diferent, segur. Doncs des d'aquí saludar a tots els que us ajuden a vosaltres, eh? Deia que pel dia a dia, jo us he de recomanar el Zarco. Buenos Aires, amb Urgell, bones tapes, molt econòmic, perquè són tapes de disseny, i a més abundants, que aquí em clavaran. No, no, no. Tapes de 4, 5 euros, bons arrossos, bons caldos, bons vins, si no han de conduir. L'han vist de gin tònic, també. Sí, i després agafo un taxi, per si. No ens enganyem, després un taxi. Però mira quins plats ens serveixen al Zarco. I, com dic, a un preu molt econòmic. Buenos Aires, amb Urgell, el restaurant de moda de Barcelona. Em sembla que gairebé tots hem anat. La propera vegada que torneu ens anirem a fer un Zarco. Quedarem una miqueta abans, perquè ens donem temps, i a gaudir. Ha estat un plaer, de veritat, Ramon Rossell, Cristian Algar, Manel Cazorla, que ara ha de tornar cap a Tarragona, salutacions, Mariano Angoy, Andy Martínez, Marc Castellseguer, Alexia Ems, la meva selecció d'entrenadors de futbol base. Hem parlat de futbol base, cosa que habitualment no es fa, del que pensen els tècnics dels pares, dels jugadors, dels representants, i també hem repassat l'actualitat blaugrana. Demà tornarem, a l'hora de sempre, aquí al Punt Avui Televisió. Gràcies i bona nit.